Fundat fa 50 anys, Concèntric va ser el primer segell del pop català i és també el punt de partida de l'exposició Popcèntric. La discogràfica va ser essencial per a la divulgació dels conjunts pioners de la música moderna i va llançar al mercat artistes destacats com Lluís Llach, Maria del Mar Bonet o Pau Riba. Ells volien fer un segell popular, un segell modern. I una de les primeres coses que van dir, quan es van ascendir, va ser volem treure un disc cada setmana, volem fer cançons perquè els escoltin les dones de fer feines i se sentin pel cel obert. Van durar 6 anys, les últimes cartes expliquen que estaven arruïnats, que això del pop no, tenia, no donava calés, però van deixar una herència, una llavor brutal. L'exposició Popcèntric fa un recorregut de les 5 dècades de pop a Catalunya a través de la música, les lletres de cançons, el disseny, les imatges audiovisuals i la moda, fins a descobrir 20 dels artistes emergents com la Iaia, el petit de Cal Eril o Núria Graham. Lligat a la mostra, el músic i compositor Masoni realitza una residència artística en què compondrà temes durant el mes de març en el quiosc annex de l'Art Santa Mònica. Aquí tindrà molta importància les cançons finals, però crec que gairebé igual d'important és veure el procés i el que li passa pel cap a una persona que fa cançons. M'agradaria que les cançons que sortissin aquí formessin part d'aquí d'alguna manera i que no fos el mateix que si estigués 31 dies tancat en una masia mig d'una muntanya. A més, també es realitzen concerts setmanals on hi participen molts dels artistes presents a l'exposició. Popcèntric es pot visitar a l'Art Santa Mònica fins al 12 d'abril.